i en la que es va analitzar el marc jurídic d'una futura radiotelevisió pública valenciana i que també dona continuïtat al que va ser la 12a edició del Congrés de Comunicació Local, el Comloc, que va ser així mateix també, que vam organitzar a la Jaume I. I va ser això al desembre de 2013 i que van dedicar, com no podia ser d'una altra manera, a l'anàlisi dels efectes que el tancament de la radiotelevisió pública valenciana tenia en el sistema comunicatiu i en la societat valenciana i espanyola. És una evidència que la llengua representa un dels elements fonamentals de la cultura, d'una comunitat, per no dir el més fonamental, i que allò que qualifiquem com a domini d'una llengua és molt més que el coneixement del codi lingüístic. Passa, inevitablement, per l'assoliment d'una competència cultural dels parlants per a entendre les pràctiques socials i els valors culturals vinculats a la seva llengua. El menyspreament d'una llengua esdevé inevitablement també el menyspreament d'una cultura i l'afebliment com a conseqüència de la identitat col·lectiva de la seva comunitat. D'aquesta manera es divideix o es pot dividir a una comunitat, a un poble, se la desorienta i se la indueix a adoptar una actitud de passivitat generalitzada respecte de les qüestions culturals i identitàries. I tot això fa d'aquesta comunitat, crec, una societat dòcil i fàcil de conquerir per altres cultures amb uns interessos de vegades ideològicament determinants. La cultura pròpia d'un poble del segle XXI necessita de manera inevitable un espai de comunicació propi, un espai de coneixement i d'interacció viu i dinàmic i vertebrat mitjançant la llengua pròpia d'aquesta cultura, un espai de comunicació políticament reconegut i socialment institucionalitzat per tal de possibilitar la normalització lingüística, en el cas del valencià, i el desenvolupament d'aquesta cultura pròpia. No és d'estranyar, per tant, que les universitats públiques valencianes, com a institucions de referència, crec que ho som, en el conreu del coneixement en la societat valenciana i també defensores i promotores històriques de la cultura valenciana, hagin criticat en nombroses ocasions l'ús que es feia del valencià a la radiotelevisió pública valenciana, sovint, per no dir freqüentment, insuficient i subsidiari, a més de l'espanyol. No és d'estranyar per això tampoc que a les universitats públiques valencianes estiguem treballant ja en el model d'una futura radiotelevisió pública que tinga en l'ús i la promoció de la llengua pròpia dels valencians una de les seues principals raons de ser, sense la qual seria en l'actual marc de l'estat de les autonomies més que qüestionable com a servei públic. Mireu, si estem així és perquè tenim una voluntat, crec jo, ja no sols de ser poble, sinó de mantenir allò que és la nostra identitat, la major de les identitats, que és la nostra llengua, que és el valencià, que és la llengua catalana. Dir-vos un poc aquesta voluntat, com deia Llach en un dels seus versos, aquest que diu «Venim del nord, venim del sud, de terra endins de Malinyà», deia que volem ser per caminar i que caminem per poder ser. Doncs bé, jo crec que la Comissió Interuniversitària per tindre una radiotelevisió pública valenciana és una mostra més de que anem donant passos, de que anem caminant perquè volem ser i no mai pararem de caminar i en aquest cas de reivindicar, jo crec que una llengua, però també uns mitjans de comunicació que crec que es mereixem, una llengua que sabem que és el nostre màxim exponent identitari. Nosaltres el que fem és defensar-la, altres se dediquen a fer lleis d'identitat on posen al mateix nivell la llengua que els bous de carrer, amb tots els respectes per als bous i per als carrers. Mireu, la desaparició absoluta, de veritat, de qualsevol intent d'espai propi de comunicació per al valencià en la societat valenciana, consumada
amb el tancament de Radio Televisió Valenciana, així com l'impediment, perquè això és un altre, l'impediment de la difusió per diversos canals dels mitjans audiovisuals públics catalans, esdevé un perill considerable per a la nostra societat. Perill de pedra i se senyal identitari que més la caracteritza. Perill del qual tal vegada no en som del tot conscients, però que afecta un espectre social molt més ampli que els dels professionals de la comunicació. Doncs bé, pensant i treballant ja en un projecte de futur Servei Públic Valencià de Radiotelevisió, aquesta jornada, avui, enfrontarem el paper que ha de tindre el valencià quan a llengua pròpia de la cultura i la nostra societat, per davant de qualsevol altre, hauran d'estar uns mitjans de comunicació públics i valencians. Vull agrair-vos la vostra presència, de veritat, la vostra implicació i aquells que esteu en la seva organització, el vostre compromís. I vos anime a tots els assistents a continuar amb una reivindicació responsable i alhora contundent d'una televisió pública de qualitat i en valencià per a tots nosaltres, per al nostre poble, per als valencians. Moltes gràcies i molt bon dia. Gràcies. I amb això donem per inaugurada aquesta jornada que du com a títol el valencià com a llengua pròpia en el futur Servei Públic Valencià de Radiotelevisió.